Millorar l'espai públic amb més zones per als vianants i tornar a fer del Paral·lel una avinguda de referència a la ciutat. Amb aquest gran objectiu encara l'Ajuntament de Barcelona la remodelació del Paral·lel, les obres de la qual ja han estat adjudicades. L'actuació incidirà especialment en la mobilitat i la convivència ciutadana. Així es crearan 6 noves places a les confluències amb els carrers de l'Eixample i es convertiran en zones de vianants la majoria de les cantonades del Poble Sec. Nosaltres volem que la reactivació d'aquestes places que fem sigui una reactivació cívica, això és fonamental també, és a dir, que la reactivació de l'activitat del Paral·lel ha de ser endògena, ha de ser dels mateixos veïns i veïnes, de l'activitat de les mateixes entitats que utilitzin aquestes places sentint-les com a pròpies. Un dels canvis destacats serà la nova ubicació del carril bici, que passarà al centre de l'avinguda per tal d'evitar la interferència amb els girs de vehicles i amb els vianants que baixen o pugen de l'autobús o que accedeixen als contenidors d'escombraries. A més, s'instal·larà un nou enllumenat eficient, que també actuarà com a suport de nodes de cobertura wifi i sensors mediambientals. Finalment, gràcies al nou col·lector que ja s'està construint, s'evitaran inundacions a la part baixa del Raval i del Poble Sec. Les obres, que es preveu que comencin a mitjans de maig i durin uns 10 mesos, s'emmarquen en el Pla de Millora del Paral·lel, que inclou mesures per dinamitzar comercialment la zona. Nosaltres volem afavorir d'una manera molt especial els ciutadans que hi viuen, però també volem que generi activitat econòmica. Això no és artificial. Aquest carrer sempre ha tingut activitat econòmica i hi ha hagut moments que ha tingut una gran potència. Volem donar-li més potència, més força, en uns moments que no són fàcils. Tot i que els treballs s'efectuaran bàsicament entre el carrer de Lleida i la Ronda de Sant Pau, repercutiran en tota l'avinguda, de manera que aquesta passarà de frontera a frontissa entre els districtes de Sants-Montjuïc, l'Eixample i Ciutat Vella.